Tinc un xerrat. Estic malalt i em treu un tractament que és el meu. Avui dia a Catalunya hi ha unes 15.000 persones que pateixen Parkinson. El 20% d'aquests, com en Jordi, han desenvolupat demència i el 80% dels malalts de Parkinson acabarà desenvolupant aquest símptoma. ¿Sabes? Tiene que pensar en cuanto se levanta y no piensa levantar, ya está al suelo. El Parkinson amb demència deteriora la qualitat de vida dels pacients i els familiars. Els tractaments actuals no curen la malaltia, sinó que es centren en pal·liar els seus efectes. Algunes de les investigacions més recents intenten descobrir quina és la causa de la demència. La doctora Martí és la cap de la investigació que es porta a terme a l'Hospital Clínic de Barcelona sobre la demència a la malaltia de Parkinson. Es tracta d'investigar o veure quina és la combinació de diferents marcadors que són per un cantó proteics, per altre d'estudis neuropsicològics, per altre d'estudis radiològics, i veure si som capaços de trobar un marcador que ens indiqui la demència en la malaltia de Parkinson. La comunitat científica baralla tres hipòtesis. La primera afirma que és degut a la disminució dels neurotransmissors, però una altra es centra en les lesions de la malaltia de Parkinson, que es fan difuses en tot el cervell. Finalment, alguns es recolzen en l'Alzheimer, que apareix en un malalt de Parkinson i acaba desenvolupant el que es diagnostica com demència. L'equip d'investigació del clínic es basa en aquesta última per buscar tres indicadors diferents del símptoma. El primer són unes proteïnes típiques de l'Alzheimer, l'amiloide i la tau. El segon indicador és un test neuropsicològic per esbrinar quines característiques presenta un possible malalt de demència. Per últim, realitzen uns estudis de neuroimatge per observar la localització de l'atròfia. Hem pensat, a lo millor si combinem els tres, som més capaços de predir quins seran els pacients que tindran demència o no. Perquè el que volem és que abans de que els pacients presentin demència, poder-ho detectar i probablement tractar-ho el dia que tinguem possibilitats de fer-ho. Aquesta investigació és una de les pioneres en aquest camp. Les primeres dades sobre la demència al Parkinson són fruit d'aquesta recerca. Però l'èxit del projecte no només és degut a l'afany dels investigadors. És evident que hi ha moments en la vida que t'he de prendre decisions i aquestes són els moments. Però a vegades estic molt xoc, perquè és molt bé. El sacrifici del Jordi i de molts altres pacients fa avançar el coneixement i les possibilitats de trobar un tractament i així millorar la qualitat de vida de tota la societat. Ara, el que cal preguntar-se és: quin és el nostre compromís?